Aquest any hem començat el curs amb 120 nanos inscrits. Comparant amb l'any passat, ja hem començat el curs amb 15 nens més inscrits, amb la qual cosa suposa més número de nens i més grups. I hi ha moltes ganes de treballar. Ja portem 5 anys treballant, la metodologia es basa en la formació dels nens integral. No només dediquem els nostres esforços en l'aprenentatge del futbol, sinó en la formació íntegra dels nens en valors, conductes i respectes. La metodologia ha de ser una miqueta més oberta, en la que l'ambient lúdic i motivant pel nen sigui el més idoni, ja que no competim, la gran majoria no competeixen, i l'objectiu és clarament formatiu, amb la qual cosa ho has de fer d'una manera molt motivant, no tan analítica ni buscar el rendiment. La novetat més destacada és que he començat amb un grup de nascuts al 2012, és a dir, nens que faran a 3 anys. Els nens tenen una sèrie de característiques que fan que les activitats siguin diferents en materials, metodologia. El primer que fem és adaptar-los, és el primer contacte que tenen amb l'esport del futbol i amb l'esport en general, perquè realment són molt petits. Comencen aquest any, recordem que comencen P3, educació infantil. Llavors, el que estem fent actualment és adaptant i dotant d'un període d'adaptació amb els papes, que puguin participar els papes a dins i que el material en si tampoc podem fer servir el mateix que un nano de 8 anys. Llavors tenim una sèrie de materials, com són pilotes o recursos o diferents materials que ens ajuden a que el nano estigui més a gust i sigui més possible la seva formació.